Al febrer de 2018 es va difondre, amb considerable èxit, un text anònim a les xarxes socials, un text amb un menyspreu evident cap als catalans. Hom podria dir que un simple post o missatge no té importància, sobretot si és anònim, i que no paga la pena discutir-lo. En el nostre cas, pensem que el text compleix dues característiques importants que ens impulsen a respondre. Reuneix molts dels tòpics de la història esbiaixada que es difon entre el gran públic i, en segon lloc, per l'odi que destil·la. Un odi que no deixarà indiferent a qui es preocupi mínimament per la història o, si més no, per la concòrdia. El text conté 4 tòpics. Primer, que al segle XVIII Catalunya era un país pobre que es va enriquir gràcies a una maniobra peculiar de Felip V. Segon, que els Borbons van concedir el monopoli del tràfic d'esclaus als catalans. Tercer, que el proteccionisme va afavorir els catalans en detriment dels espanyols. I quart, que el règim franquista tenia un tracte de favor cap a la indústria catalana. Veiem-los d'un en un i en fila índia. Aquí, en Ramon Riera, el bloc de Buidac de Memòries, dedicat a la divulgació històrica.